En teoria, avui, 16 de maig, hi havia un curs de poesia escènica al Centre Cívic Torre Llobeta, dirigit per Maria Galeta i Olsa Olzeta. Finalment, com molts altres actes i degut al que ja sabem i no direm, s'ha cancel·lat. Ara bé, totes sabem que la poesia és una arma carregada de futur. Armem-nos en poesia. A les armes. Parla clar, que el mot és teu, i el pensament ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla clar, el mot és teu. La jaula se ha vuelto pájaro y se ha volado. Decir la verdad me desencadena. Los poetas tenemos una sola función. Decirte fuego y que tú sientas calor. I tens en els ulls l'esplendor del mar i bellumes d'oneig quan el sol és amunt a la cala encesa dels meus somnis. Estoy aquí, contra vosotros, haciendo lo que puedo. Llegint, he retrobat, en qualque control remot de qualque entranya somorta, el taler per tornar-me a cosir. Amar la libertad hasta el último precipicio y saltar.